comunicar-vos que avui de matí hem fet una junta de govern extraordinària per aprovar, deixar sense acord el que se va acordar a la junta de govern del dia 21 de setembre i continuar amb la tramitació de l'expedient per la contractació de l'execució de les obres del projecte de demolició del monument de la Feixina i el paviment de l'espai lliure resultant. A més, s'han estimat 505 al·legacions presentades per associacions, partits polítics, entitats i particulars. Amb aquest acord es continua la tramitació de l'expedient, tal com es va quedar pendent el dia 13 d'abril del 2016, i se fa per tramitació d'urgència amb la reducció que això suposa dins els terminis previstos a la llei. La reducció de terminis se justifica perquè l'Ajuntament, amb el projecte i plecs aprovats el 13 d'abril, ha hagut la tramitació paralitzada per motius aliens a la seva voluntat i després de tenir notificat del Consell de Mallorca pues, l'acord de no catalogar aquest monument, pues, acordam iniciar de nou el procés d'incoació i, per tant, els 11 mesos que ja han perdut pues, justifiquen la tramitació per urgència d'aquest procés. La Junta de Govern també ha consignat la despesa de 169.870 euros per executar el projecte de demolició i ha transmès l'expedient al Departament de Contractació per la seva licitació. Se notificaran les respostes a les al·legacions en els interessats, el Consell de Mallorca, el Govern de les Illes Balears i el Ministeri d'Educació, Cultura i Esports.